A punto de comenzar la cabalcada, anem a entrevistar a Melchor. Melchor, bona vesprà. Hola, bona tarda. Bueno, dispost d'arribar al coll i entrar a veure el xiquet. En tota la il·lusió del món. Bueno, algun missatge per als xiquets que, bueno, que veuran este vídeo després de que arribes a sa casa, segurament. Pues sí, i a més, en molta il·lusió d'arribar a ells i ells que puguen arribar a nosaltres. Molt bé, moltes gràcies i que tot vagi bé. Molt bé, adeu, hasta l'any que ve. Estem en el Rei Negre, Majestat, com ha anat el viatge fins al coll? Ha sigut llarg, però ha valgut la pena. M'imagino que, bueno, pues ahí tens un xiquet, bésalo, bésalo. M'imagino que, bueno, que emocionat per veure tant de xiquet. Estan així esperant-nos des de fa rato i nosaltres també emocionats de començar la cabalgada i arribar a la plaça a fer l'adoració. Bueno, un missatge per a tots els xiquets que van a veure't. Que es porten bé i que siguin bons xiquets. Gràcies. Hi ha pocs minuts de que comença la cavalcada, quan ja està tot preparat, estem amb Gaspar, que acaba d'arribar. Espera que estic mirant on xafes, saps? Majestat, benvingut al coll. Moltes gràcies, així tinc tots els anys. Acabeu d'arribar. Bueno, hem estat un ratet per ací, perquè hem anat a la ràdio parlant els xiquets, però ara ja s'han vingut ací, han dinat i ja estem preparats per així. I en il·lusió per afrontar la cavalcada del coll? Com sempre, com tots els anys ací, molt il·lusionats i molt contents d'estar ací. Un missatge, algo que dir als xiquets i als majors també del coll, ara que vas a veure-los. L'únic que puc dir és que es porteu tot, que s'heu portat molt bé, m'imagino jo, i que a pesar del que estem passant en aquesta crisi, vendrem carregats, com tots els anys.